Seguim parlant de dièdric, seguim parlant de vistes. És molt important educar la nostra visió espacial. Per la setmana que ve ja tenim les últimes de tota la sèrie. Estem fent 3 cada setmana. Per la setmana vinent hi haurà la 10, 11 i 12. I ara a continuació us posaré les solucions de les figures 7, 8 i 9. Ah, una cosa important. Penseu que per d'aquí 2 setmanes hi ha el projecte del vídeo final. Espero veure coses espectaculars. Bé, anem a veure les solucions de les 3 figures que tocàvem per aquesta setmana. D'acord? Aquí tenim la figura en perspectiva axonomètrica. Aquesta perspectiva que permet representar les 3 dimensions. I aquí tenim el diedre, la representació, aquí anirà la planta, aquí anirà l'alçat i aquí anirà el perfil. Comencem per la planta. I el que faig és modifico. Si m'hi fixo la planta, el que veig és aquesta representació, on aquest color és aquesta cantonada, aquest color és aquesta cantonada i aquests liles més foscos corresponen a aquests 2 liles que hi ha aquí. Per tant, el que vaig a fer serà dibuixar aquesta primera part, que seria... Quina seria? Doncs seria aquesta part de la part superior esquerra, no? Aquí jo no veig que està inclinat, realment està inclinat. Quan descobriré que això està inclinat? Doncs en el perfil, perquè la veuré des d'aquesta direcció. Anem a completar primer la planta. Ara ja sí que faig directament totes les línies. D'acord? El que estic veient és, fixeu-vos, aquí m'ha faltat un trosset, el que estic veient és aquesta creu, aquesta creu, aquesta creu, aquesta creu, aquesta representació. Molt bé. Ara anem a fer la rotació per dibuixar el que seria l'alçat des de davant. Fixeu-vos que des de davant el que veig què és? Doncs 2 rectangles. És aquest rectangle i aquestes 2 peces. Què passa? Que aquesta part està una miqueta més enrere, però jo això, si la miro just des de davant, no ho veig pas. Per tant, el que faig és dibuixar aquest rectangle, que és la part de sota, allò que és aquesta part d'aquí sota, sencera, i si m'hi fixo, jo veig tota aquesta part del mateix color. El que passa és que, com que una part està més lluny que la darrera, aquesta línia d'aquí també ha de quedar representada. Que aquest és poder un dels errors que acostuma a tenir la gent. D'acord? Perquè aquí hi ha un canvi de profunditat entre aquest pla i aquest pla en diagonal. Molt bé. I ara ens toca ja només fer el perfil. Faig la rotació cap al perfil i el que faig és aconseguir dibuixar aquesta figura. Cric, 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 crac. Per tant, és d'aquí a baix, a base, fins a la meitat. Ara, en paral·lel a la base, fins a la meitat, veus, just paral·lel, i d'aquí me'n vaig a la part de dalt. I ara ja he dibuixat la primera part, la que tenim més propera a nosaltres. Però, amb un segon nivell de profunditat, tinc aquesta figura, que fixeu-vos, hi ha una línia que va d'aquí fins a la meitat. Per tant, d'aquí a la meitat i de la meitat a davant. I aquesta és la número 8. Ok, figura número 8. Figura número 8. Fixeu-vos que aquí tenim... Sempre partim d'un cub en el que li hem anat retallant seccions, diferents parts. D'acord? Fixeu-vos com està formada aquesta figura que té un tall aquí en diagonal. D'acord? Anem a per la planta. Mireu, la planta és sempre a dalt, vist des de dalt. Què veiem des de dalt? Fixeu-vos, veiem aquesta part d'aquí sobre, aquest quadradet, per tant, el dibuixo, aquest quadrat, d'aquí, aquí, i d'aquí, aquí. Molt bé. Què veig també? Veig un altre quadrat. Veieu que es veu un quadrat? Realment, sabem que fa baixada, però si tu mires en perpendicular, vist des de dalt, resulta que el que veus és un quadrat que
el representem en la planta, vist des de dalt. I si m'ho miro des de dalt, què veig? Ara tinc aquest quadrat, que és aquesta part d'aquí, aquest quadrat d'aquí, que és aquesta baixada, i en aquí tinc aquesta forma, com de trapeci invertit. Per tant, aquí tinc aquesta forma, que sí, veieu, la planta es correspon, veieu, correspon, és aquesta planta d'aquí, aquesta peça d'aquí. I vist des de dalt, haig de dibuixar alguna altra cosa? Sí, efectivament. Mireu, si m'ho poso en planta, que veig aquí un triangle de color blau fosc. Ah, però que és que aquí es veu pla, Christian, i aquí està fent baixada. Sí, però ho veig en planta i aquest desnivell no queda representat encara. Ho descobrirem això, segurament, a perfil i poder en alçat. En aquest cas, en alçat, es veurà també clarament que hi ha aquesta baixada. Molt bé, anem a veure l'alçat, eh? Ja tenim la planta i anem a fer l'alçat vist des de davant. Què passa si m'ho miro de davant? Què veig? Doncs aquesta part d'aquí sobre, aquest quadradet, igual que havíem fet en la planta. Apa, molt malament, Christian. A veure, aquí, aquí, aquest aquí, aquest aquí. Què estic més, què veig també? En aquí ara veig el trapeci, però ara ja, no el tinc invertit, sinó que el tinc ja sencer, no? És aquesta part d'aquí davant. I aquí darrere, la part de darrere, si m'ho miro des de davant, en aquí veig també un quadrat. Per tant, és aquest quadrat. I com ho veieu? Correcte? O li falta alguna cosa estranya? Li falta alguna cosa estranya, no? No pot ser que quedi aquí això acabat. Més, si ho veiem aquí, que clarament tenim aquesta part per acabar. Sí? Ara sí. I anem a veure el perfil. El perfil, la giro de costat. I què és el que veig? Veig aquí dalt un petit triangle lateral. Un, dos i tres. És aquest triangle d'aquí dalt. I aquí, a primer pla, també tinc un triangle immens, no? Des de davant, mireu, tinc aquest triangle blau, aquest triangle que va fins a la punta de davant de tot, d'aquí fins aquí dalt. Sí? Fixeu-vos que ara el tinc aquí ben dibuixat, totalment en perpendicular. No? Què més veig? Veig aquest costat d'aquí, el que aquí està de color gris. Per tant, el que faig és cric-crac i... Ups, molt malament, Christian. Mala punteria que tinc. D'aquí, aquí. I veig aquí un gat, veig aquí un gos. Aquesta ja se fos. Anem per l'última. Anem a començar per, com sempre. A mi m'agrada començar. I sempre recomano començar per la planta. Per tant, el que faig és que la situo com si l'estigués veient per sobre. Sí? Molt bé. Què tinc aquí? Doncs ja ho veieu. Un triangle de color blau clar que es correspon a aquesta part d'aquí sobre. Clar que sí. Per tant, el que faré serà cric, crac, cric i cruc. Què més estic veient? Un rectangle. Un triangle de color blau fosc que es correspon a aquest triangle blau clar d'aquí. Per tant, vaig acabar de dibuixar-lo. Molt bé. Què més tinc aquí? Un quadrat. Aquest quadrat es correspon a aquesta figura. Vista en planta. Aquí, Cristia, aquí fa baixada. Sí, ja, ja. Però si tu mires just per sobre, no ho veus que fa baixada. Això ho descobrirem quan ho veiem de perfil. I què més tinc? Doncs tinc aquesta forma de trapeci. Per tant, vaig a acabar de dibuixar aquest trapeci d'aquí, que també té aquesta cantonada que està escapçada en diagonal. Per tant, aquí ja tinc dibuixada correctament la planta. I ara anem a fer la rotació. La giro i la poso des de davant. Com l'estic veient? Des d'aquí, en alçat, eh? Fixeu-vos com està. Què hi veig? Doncs aquest triangle en primer pla, veig aquest trapeci d'aquí, cric,
crac, clic, crac, cruc. D'acord? Aquesta és aquesta part lila. Què més veig? Aquí sobre, fixeu-vos, aquest triangle aquí sobre, que no està més fons, amb més profunditat que no pas el primer. Per tant, el tinguem aquí dibuixat. Sí? I què més veig? Fixeu-vos. Si el poso justament, veig dos triangles i un quadrat. Aquest quadrat d'aquí al fons correspon a aquesta baixada de color lila. Hem de dibuixar-la. És aquest quadrat. I en aquí i en aquí tinc aquestes dues seccions que estan tallades també en diagonal. Tallarien el cub de manera diagonal. Veus? Serien aquesta part d'aquí i aquesta part d'aquí són aquesta i aquesta d'aquí dalt. Aquesta és una miqueta complicada ja, I l'últim pas és el perfil. Faig la rotació. Hem fet la planta, hem fet l'alçat i girem per fer el perfil. I què veig clarament de perfil? Doncs un triangle que talla en dos el cub. Per tant, anem a dibuixar aquest triangle primer, que és el més gran i el més fàcil de veure. I anem a veure què més veig. No? Tinc aquesta part de color gris i aquesta part de color gris. Quina està més propera a nosaltres? Efectivament, aquesta queda més a prop. Per tant, podria dibuixar aquesta part. I el mateix ens quedaria aquí dalt. El que passa és que aquesta part d'aquí està molt més lluny que no pas aquesta. I ja està. Aquestes són les figures 7, 8 i 9. Recordeu, fotografia, o me les envieu directament, o els dibuixeu a mà i em passeu les properes 3. Ànims, va, que ja ho tenim, això.